Socis i treballadors del patronat Joan 23 Dinc ha presentat una demanda judicial perquè la Junta Directiva convoqui una assemblea extraordinària. Aquests socis i també pares d'usuaris del centre volen que es revoqui l'actual Junta Directiva i elegir-ne una de nova. Segons critiquen, l'actual Junta actua de manera poc transparent i externalitzant molts dels serveis en què treballa l'entitat. Acusen la Junta de gestionar el patronat com una empresa privada, sense tenir en compte, diuen, la qualitat dels serveis que ofereix als gairebé 400 usuaris i sense cap pla ni projectes per al futur. No s'han auditoriat les comptes de 2018 i hem demanat tota una sèrie de documentació com les comptes anuals, el llibre de socis, tota una sèrie de documentació que per llei tenen dret a tenir els socis i se mos ha contestat fent una interpretació esbiaixada de la llei de protecció de dades dient que no mos poden facilitar aquesta informació. Aquí se gestionen milions d'euros que venen a través de subvencions públiques i que no s'estigui fent una fiscalització real i efectiva de com s'utilitzen aquests dobbers.